Saps aquesta sensació quan estàs molt frustrat i enfadat i desesperat i portes més d'una hora barallant amb el servei d'atenció al client d'algun lloc i ni tan sols t'estan escoltant i sembla que el cap t'esclatarà i que el cor se't sortirà del pit i vols matar algú, però no saps com sortir d'aquí? El secret està en la respiració, però no val qualsevol respiració, és clar. I si et dic que els ioguis i els franctiradors fan el mateix per relaxar-se? Inhales 4, aguantes 4, exhales 4 i aguantes 4. I així, fins que notis com se'n va la tensió i et baixen les pulsacions. Ja ho veuràs, prova-ho, no falla mai. És molt important que quan exhalis ho facis pel nas i que mantinguis sempre el mateix ritme. És igual si és més o menys ràpid, però que sigui sempre el mateix.